tots i totes en esta inauguració d'este mercat gastronòmic del Polp. Tenim l'honor de ser una ciutat mediterrània, el port pesquer, dels 5 ports de la província de Castelló, i tenim que homenatjar d'alguna manera a aquests pescadors, no? que dia a dia surten a la mar, els patiments que tenen, aportamos este producte de primera qualitat i que tenim així davant de les nostres costes, i sobretot també als restauradors que transformen aquesta matèria prima en verdaderes meravelles, i que avui és una jornada adequada per poder veure una mostra de les coses que són capaços de fer gràcies a aquest producte dels sabors marines tots els dies. Moltes gràcies i disfruteu d'este mercat. Bon dia. Així estem per consolidar per segon any consecutiu fer el mercat gastronòmic i poder consolidar-lo, perquè el polp i el peix de Benicarló és un producte de molta qualitat, per tant volem que siga cada vegada més important este event, i tenim uns restauradors top, tenim un company d'arts escèniques que també farà un poquet més festa l'event este, i sobretot això, volem des de turisme, que treballen molt, consolidar esta festa, consolidar este mercat, i veniu tots, ho passareu molt bé i no tinc res més a dir. Moltíssimes gràcies a tots per vindre avui així. És una cita molt especial per a Benicarló. Jo el primer que vull dir és agrair i donar-li l'enhorabona a Imma Calvet per tot el treball que ha fet, que és un treball espectacular. Jo crec que tenim una superwoman a l'Ajuntament, i tot el treball que ha fet en companyia de l'Associació de Restauradors, aquí està el president, i també en companyia de la Cofre de Pescadors, ha sigut molt bo, i ja veureu que el dia d'avui jo penso que tindrà molts bons resultats. Jo, per fer una xicoteta introducció, vull dir que aquest Ajuntament està al costat de la pesca, i no està al costat de la pesca en paraules, sinó que està al costat de la pesca en fets. Ara d'aquí poquet firmarem un conveni de col·laboració de 10.000 euros en la Cofre de Pescadors per ajudar-los econòmicament, i a banda d'altres accions molt importants com esta, com el mercat gastronòmic del Polp, que ajuden també a la comercialització i també a la compra del nostre peix de llonja i el nostre polp en Caduf. Nosaltres és a lo que ens dediquem, que és estar al costat d'una de les activitats econòmiques més importants de Benicarló, que és el sector primari. Seguirem treballant per a pesca. Moltíssimes gràcies a tots. Com a diputat de pesca, que és la primera vegada que hi ha un diputat de pesca en la Diputació de Castelló, dic que futur província és present província. I aquí dic avui que estiguen estos dos signos al costat de l'Ajuntament és molt important. Que estigui a la taula i que estigui el producte. I crec que significar-lo en el dia d'avui encara més. No és només ficar diners, perquè nosaltres també fiquem, convenis i tal, sinó lluitar, reivindicar i luchar perquè aquesta gent tinguen 180 dies per lo menos de pesca a l'any. Perquè això garanteix 180 dies de peixures a les taules de Benicarló, i al turista de Benicarló i a la gent de la comarca que ve a dinar. Per tant, avui no és obligat, és obligat i responsabilitat estar al costat d'ells, estar al costat de Benicarló i del seu ajuntament, que per segona vegada fa esta fira, i espera i desitjar que la gent se conscienci que avui en dia és lo difícil de que al congelador no hi ha res més bo que està fresc, i els restauradors fiquen el peix fresc a la taula, que és el que ens agrada a tots. No cal dir mentides. Vull dir que avui en dia se parla de moltes guerres, de moltes qüestions que també portarien a una guerra, que entren el peix d'altres països de forma clandestina i que el peix nostre a vegades se tira a la mar, crec que és una vergonya. Per tant, avui estem aquí perquè reivindiquem el que ens agrada, el peix fresc de Benicarló. Gràcies. Jo l'únic que volia donar-vos és la recepta de que esta festa tiri endavant. Al final tenim un producte seleccionat per els mariners que tenim a Benicarló, tenim una administració que fica el condiment per a que aquesta festa tiri endavant, i tenim uns cuiners que al final en aquests dos ingredients fan que esta festa la consolidéssim, com bé ha dit Imma, en tot l'esforç per a poder treballar i poder donar el millor resultat a tots els nostres visitants. Gràcies.
Hola, bon dia. A veure, nosaltres des de la Cofredia de Pescadors volem agrair a l'Associació de Restaurants i a l'Ajuntament que fiquen valor el nostre producte, perquè després de totes som un sector molt castigat per tota la normativa europea que hi ha, i totes aquestes accions van en benefici nostre, perquè ja, com he dit abans, fiquen en valor el nostre producte, que és un producte de qualitat, és un producte que estem pescant-lo de manera ecològica, perquè estem utilitzant unes portes que se diuen voladores que no danyen el mig, i, claro, com som tan castigats per la Comunitat Europea que no ens deixen pescar, quan ens estem adaptant a la nova situació que ells volen, el que tindrien que fer és, com ha dit Andrés, és els 180 dies de faena com estem reclamant sempre, no els 27 dies que ens van dir l'any passat, i a base de mesures tècniques que en alguns casos són de difícil col·locació, perquè són malles, són de tot, i són coses molt tècniques, són dificultat per ficar-les, a part d'un gasto per les barques. Per això torno a repetir que agraïm aquestes jornades perquè fiquen en valor el nostre producte.